Des de que aquest senyor d'aquí, que és el meu fill, té ús de raó, doncs sempre l'hem portat amb el vaixell de Baleària. Tots aquests viatges ell ha anat agafant doncs, un carinyo i una estimació molt gran i per tot el que envolta Baleària, on aquesta naviera que estem sempre la família. Arreu de tot això, a mi se'm va ocórrer, doncs mira, ell vol ser capità quan sigui gran, doncs almenys que vegi o que pugui observar doncs, el que viu un capità doncs, des del seu lloc de feina. Hem visitat la capitana, hem visitat les habitacions dels capitans i també hem visitat tot el barco. El que més m'ha agradat d'avui la visita és els botons i el timó. M'ha encantat molt. I la veritat és que estic superencantat perquè aquesta experiència ben segur que l'ha fet molt feliç i que d'aquí un futur no sabem el que passarà, però que seguirà estimant el mar i els vaixells, us ho asseguro, perquè nosaltres amb el dia a dia ho estem vivint.